Hola, nens! Com esteu? Nosaltres estàvem aquí a casa i hem pensat, mira, anem a explicar-li un conte als nens de nins. I havíem pensat que us podíem explicar el conte de la Rosa contra el virus. Voleu que us l'expliquem? Hola, em dic Rosa i a mi m'agrada molt jugar amb els meus amics al parc. A vosaltres també us agrada jugar? Estic segura que sí. Sabeu que hi ha uns virus dels que ens hem de protegir? Alguns són més lletjos que d'altres. Mireu que lletjos són aquests virus. Són molt lletjos, Vosaltres recordeu alguna vegada si heu agafat algun virus? Jo recordo una vegada que vaig agafar el virus de la grip. Tenia febre, em feia mal al cap, no menjava i estava molt cansada. Però van ser pocs dies i ràpid vaig poder tornar a jugar amb els meus amics. Per sort tenia els meus papes i els meus avis que em cuidaven molt. Fa poc ha arribat a la meva ciutat un nou virus, al que li agrada molt viatjar. Mireu, ha viatjat arreu del món. Ha estat a molts països. Esperem que se'n vagi molt aviat. Sabeu com es diu aquest virus? Coronavirus. Sí, es diu coronavirus. Diuen que aquest virus dona molta febre i dona tos. Mare meva, quin virus més dolent. Esperem que se'n vagi ja. El papa i la mama miren moltes notícies i em parlen molt del tema i jo de vegades em preocupo una mica, però ells m'han explicat com ens podem protegir. Ara us explicarem com ens podem protegir. Primer ens hem de protegir rentant-nos les mans i nosaltres ens hem inventat una cançó. Voleu que us cantem la cançó? Manies amunt, Sabó, sabonet, que tot t'ho deixa net. Mànigues amunt, sabó, sabonet, que tot t'ho deixa net. 2. Ens hem de tapar quan tossim o estornudem amb el colze, com si fóssim una salutació ninja. Molt bé. No ens podem tocar ni els ulls, ni el nas, ni la boca. Tampoc podem fer abraçades ni tocar d'altres persones. Fent cas als consells que ens donen els adults. I un consell molt important, és el més rotllo de tots. No podem trobar-nos amb ningú, ni tampoc sortir al carrer. Trobo molt a faltar els meus amics, els meus avis. I els dies se'n fan molt llargs. A casa tenim molt de temps per fer coses. Faig pastissos amb la mama, llegim contes, mirem la tele, pintem. Vosaltres també feu moltes coses a casa? Estic segura que sí. La mama m'ha explicat que hi ha molts professionals que cuiden i curen el que estan més malaltons i estan buscant una vacuna perquè el virus marxi i no viatgi més. Fora virus! Vés-te'n ja, li direm al virus. El papa i la mama i els grans que tinc a prop tindran cura de mi. I si tinc algun dubte, li puc preguntar. Vosaltres teniu alguna pregunta? Doncs si voleu preguntar-li als vostres papes, ells segur que us explicaran molt bé. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte ja s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat molt el conte i ens veiem molt aviat. Molts petonets, nins. Adeu! Adeu.